Ara que estem a Rússia, tot em recorda ell. Ho veus? Posa'm un got de llet. Que sigui doble. Collips, paio. En fi, el que et deia. Només vam estar l'any plegats amb el xigri. Però es feia estimar lo puto, Mira que era patata, Però gràcies a ell, jo no era l'únic que embussava a la dutxa de pèls. I lo divertit que era jugar al seu costat. Que no, xigri, que no! Per aquest costat no, que nosaltres ataquem a l'altre! Bon dia. No pot ser. Els meus ulls m'enganyen. Però amb aquesta planta només pot ser. Xigri! Tanca la porta, Collips, que fot fred! Així que estem a prop de Shakhtar. D'on és? Qui? Donetsk és la ciutat. Perdona, Xigri, és que tinc un ucraïnès rovellat. Ai, Xigrinski, quin greu em va saber que marxessis. Ho sé, tota la plantilla ens van negar que et venguessin. Com a capità, exigeixo que no vengueu al Xigri. Si no el venem, no cobrareu el mes de juliol. Com a capità, exigeixo que vengueu el Xigri. Ho has d'entendre, Xigri, ho estàvem passant malament. Amb la primera del Mundial no arribem a final de mes. Ja saps, això de la crisi. Aquest rellotge, fullaraque. Me'l vaig comprar amb la paga doble de juliol. Seràs cabrón. Què dius que què? Lo puto Xigrinski.